Avui presentem uns pressupostos socials i solvents per afrontar la situació que ha generat la pandèmia. La gestió i la capacitat d'estalvi aconseguida en els darrers anys ens permet no cobrar l'impost de terrasses a bars i restaurants i congelar la resta de taxes i impostos. En aquest pressupost que avui hem aprovat prioritzem l'acompanyament a persones i famílies perquè ningú es quedi enrere, les ajudes al comerç i entitats a través d'una segona edició del Pla de Reactivació Local i el reforç i manteniment de la neteja de la ciutat. Us desitgem bones festes i precaució a tothom. En el darrer ple de l'any ens hem vist obligats a votar en contra dels pressupostos. Creiem que no són els pressupostos que necessita la ciutat en el moment que estem vivint. Continua centrant-se en un model de ciutat que no compartim i no fa els esforços que la ciutadania que tant està patint mereix. Volem aprofitar també aquest últim vídeo de l'any per desitjar-vos bones festes. Unes festes que seran molt estranyes, però on cal que tothom siguem conscients i responsables per tal que les properes festes de Nadal les puguem fer amb tota la nostra gent. Us desitgem un feliç 2021. Este último pleno se han presentado los presupuestos municipales desde Ciutadans. Llevamos proponiendo medidas durante hace muchos meses, incidiendo en la urgente necesidad de priorizar y poner todos los recursos para ayudar a las familias, a los autónomos en esta grave crisis. ¿Y cuál ha sido la respuesta del equipo de gobierno? Pues unos presupuestos continuistas en los que no se plantea ni la bajada de impuestos. Nuestro voto ha sido en contra. Para finalizar, nos gustaría acabar con un recuerdo muy especial a todos los vecinos que fallecieron en este 2020 y nuestros mejores deseos para todos en el 2021. En el pleno de hoy hemos debatido principalmente sobre los presupuestos del 2021. El posicionamiento de Podemos Viladecans ha sido claramente en contra, porque consideramos que en la actual situación y gracias a la liberación por parte del Estado central, del cual nos sentimos muy orgullosos de participar, los remanentes de tesorería podrán ser utilizados en esta emergencia y no destinados a amortizar deuda como se venía estipulando hasta este momento. Creemos que se debería haber destinado estos fondos a incrementar las partidas más sociales. Nosaltres, la gent de Viladecans en Comú, sempre diem que situem les persones en el centre de les nostres polítiques. Per aquesta raó, avui hem aprovat al ple de Viladecans un pressupost perquè ningú es quedi enrere. I això vol dir aprovar un pressupost marcadament social, de protecció i atenció a la vulnerabilitat i d'acompanyament amb ajuda directes a les famílies, als comerços i les empreses.